lentament per l'espaiosa cambra. Saps que ets tu l'equivocat, saps que ets tu l'equivocat. Tot l'inconscient es troba a la finestra hexagonal. Per on entra la nit més negra de totes, turbant els pensaments. La comunicació comença a sentir-se benefactorament. Tots els dos representen aquella pel·lícula de final impossible. La música s'injecta directe en la memòria. Quadres plens de rebats passionals s'estenen sense ordre per la sala, contrastant les seves cares doloroses amb les mirades glacials dels